Cada vegada se sent a parlar més de negociar amb l'estat espanyol, de gestionar el dia a dia. I ara, des de l'estat espanyol es proposa un nou estatut per Catalunya. De moment els partits independentistes s'hi han negat, però com que s'han negat a tantes coses en els últims mesos, les quals amb el temps ens han fet empassar, ja tremolo. Comencem el debat de la televisió de la República i avui ens acompanya el Marc Gafarot. Molt bon dia. Molt bon dia, o bona tarda. O bona tarda, bona hora. A vegades diem bona hora. Bona hora. Cadascú mira quan vol. Lídia Morera, comunicadora. Bon dia, bona hora. Bona hora. I Hugo Alvira, historiador. Tu repeteixes, ets el primer que repeteixes. Bona hora. Bona hora. I gràcies d'acompanyar-nos. Doncs, Déu, deia en la mini-editorial presentació, nou estatut per Catalunya, sona antic. Sona antic o nou, això, clar, depèn, no? I de què depèn? Doncs de la voluntat que tinguin els polítics catalans de representar els interessos del poble o no. Quan dic polítics catalans, òbviament estic parlant dels polítics catalanistes i en aquest cas majoritàriament independentistes, no? És que, d'alguna manera, si reprenem alguns dels diàlegs o de les discussions que vam tenir en aquell programa de ràdio mai prou apreciat del Cafè de la República, doncs, esclar... El matí de la República, perdó, el Cafè era un altre, no? Era també era apreciat, sí. Del malaguanyat Barril. Doncs, el matí de la República, esclar, és que hem vist tants papers i tants paperots, la majoria d'ells d'estrassa, en tot aquest anomenat procés, que nosaltres els hem anat narrant, explicant, epitetitzant, que arriba un punt que la sorpresa ja és majúscula i ja t'ho pots esperar tot. És a dir, et pots esperar que Ciutadans esdevingui o no un partit favorable a un nou Estatut de Catalunya on Catalunya tingui més competències i tingui un millor sistema de finançament, perquè això vol dir anar en contra de la independència. Pots trobar els polítics, els partits, millor dit, sobiranistes / independentistes, com és Esquerra o el PDeCAT, defensant vés a saber què del futur de Catalunya sempre i quan hi hagi un plebiscit, és a dir, sempre i quan hi hagi un referèndum, però que no impliqui la independència. Et pots també esperar doncs, un posicionament hipermaximalista, això que s'ha passat a dir per hiperventilat dels polítics sobiranistes, que al final, desgraciadament, malauradament, almenys que Sant Tomàs ens digui el contrari, doncs es converteix en no res. Jo, sincerament, estic desgraciadament, penso molt perplex, molt, no diré trist, perquè sóc optimista, perquè crec que al final els espanyols ens faran fora d'Espanya, gràcies a Déu, per tant, amb això sóc... ens ho arreglaran. Soc un gran defensor d'en Deulofeu, any 2027-29, ara bé, sincerament, la fe amb els polítics catalans, amb el lideratge polític català actual, jo l'he perdut completament. Lamento els presos, les famílies dels presos, els exiliats, les seves famílies, però la fe amb tots aquests polítics, a mi que em perdonin, però no la puc tenir, perquè han demostrat que no volien arribar fins al final. I quan van arribar fins al final i tenien una oportunitat símil futbolístic de fer un gol, doncs van mirar cap a un altre cantó o van xutar, en lloc de contra la porteria, no fos cas que fessin gol, van xutar cap al mig del camp. Lídia Morera, creus que d'aquí uns mesos podríem estar parlant d'un nou estatut seriosament? Bé, jo el que penso és que hi haurà molta gent interessada en que es parli d'un nou estatut, però en absolut és viable. És a dir, és el dia de la marmota. Ja sabem què passa amb els estatuts que s'aproven. Doncs que te'ls retallen, te'ls tiren cap enrere, no surten endavant, i llavors tornar a passar per el que ja hem passat. Em sembla que la majoria de la societat catalana té claríssim que aquest no és el camí. Jo no sóc tan pessimista com el company. No ho soc. No, mentre hi ha vida hi ha esperança. I no, i crec que la situació és complicada, però no crec que sigui tot tan negre com de vegades tendim català. A més, em fa gràcia perquè has fet el símil del Barça, jo també el faré. El Barça guanya 5-0 i el critiquem, perquè no ha jugat bé. Jo crec que aquesta és la tendència moltes vegades de veure les coses, no? Si mirem enrere, doncs no estem com fa 15 anys, evidentment en tema de repressió estem molt pitjor, però vol dir que si estem pitjor en tema de repressió és que hem tocat coses que no havíem tocat en els últims 20 anys. Llavors jo crec que el tema de l'Estatut és un tema passat de moda, dia de la marmota total, cuéntame, i que no té cap tipus de recorregut. La gent vol, en la seva majoria, vol república. El que passa és que veurem com la farem efectiva. Primer passa, doncs, perquè
les entitats, partits i gent que ja està implicada s'entengui i busqui una estratègia comuna. Hugo Alvira, com un primer anàlisi. Clar, si l'Estatut no és la possible solució o la possible negociació amb l'Estat o la possible sortida del poble de Catalunya, doncs quina és o com la fem? El nou vell estatut, que ja n'hem tingut l'Estatut republicà, que va passar exactament el mateix que l'Estatut que va intentar pactar el Pasqual Maragall i que precisament Artur Mas, saltant-se a tots els canals, se'n va anar a parlar directament amb José Luis Rodríguez Zapatero i va tornar, va tenir l'Estatut. Era el retrovisor, Sí, però l'Estatut del 78, que va ser... No, l'Estatut que va sortir arran de la Constitució del 78, del 80, que permet la restauració de la Generalitat, diguem, post-dictadura, i que és també, en certa forma, que acaba pactant també Tarradellas. I ara, doncs, si aquest és el màxim encaix que pot tenir Catalunya dins de l'estat espanyol, crec que és una proposta que no anirà més enllà. A l'Estatut es podria aprovar votant un 5% de la població i amb un 90% de vots a favor. De fet, l'altra vegada va semblar que va votar un 46% de la població. Tot aquest estatut retallat i que després no va tenir el suport majoritari de la població. De la població que van a votar, sí, però del conjunt del cens electoral, del cos electoral, no va tenir un suport majoritari perquè va haver-hi un boicot. Ens en recordem que va provocar una crisi de govern entre el PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa, perquè una part d'Esquerra Republicana va forçar en contra de l'opinió dels dirigents del moment, Josep Lluís Carod Rovira i Joan Puigcercós, doncs, que ells consideraven que s'havia de donar suport en aquell govern, en aquell primer tripartit, i arran d'allò va provocar la destitució dels consellers i conselleres d'Esquerra Republicana i del vicepresident, del conseller en cap, Josep Lluís Carod Rovira, i ja no era, ja havia dimitit, sí. Carod Rovira va fer l'excursió a Perpinyà i va durar un mes. En Margalló era el conseller en cap. A l'ensenyament. D'ensenyament, que va passar a ser conseller en cap. I aleshores van quedar fora. El Maragall germà. Sí, i va provocar... Sí, i que entrés el segon tripartit, que aquí era el que havia de desplegar aquest estatut, que no va poder fer-ho perquè estava en procés de litigi, perquè el Partit Popular s'havia encarregat d'anar fent aquella recollida de signatures i d'anar, de forma esmiculant el poc consens que havia generat aquest estatut. Vull dir, a alguns els agradaria jugar al joc de l'oca i tornar a una situació prèvia i tornar-nos al 2006, no? I que haguin passat 12 anys. El problema, si jo passo a tenir 30 anys, doncs potser ens ho plantejaríem, però el problema és que la qüestió és que els anys passen i les realitats avancen i la realitat catalana avui en dia no aguanta que hi hagi una implementació d'un estatut, perquè ha passat moltes coses en aquest país, des de les consultes com un atac a d'oli es van estenent, fins al referèndum del 9-N, fins a les successives eleccions que hi ha hagut per triar nous parlaments, i que cada vegada les forces independentistes s'han anat creixent, perquè alguns partits polítics com la mateixa Convergència i Unió, que en el seu moment no tenia un posicionament independentista, va anar avançant cap a aquestes posicions, va provocar el propi trencament de Convergència i Unió i l'aparició de nous agents, com per exemple la CUP, i fins i tot va provocar que s'esmicolin altres espais com Iniciativa per Catalunya. Per tant, veig que l'element central que a molts els agradaria que tornés a ser l'Estatut i el consens al voltant d'una suposada reforma d'Espanya és inviable, perquè el poble català no està en aquesta posició i, segon fet i no menys important, perquè l'estat espanyol no es vol reformar a ell mateix. L'estat espanyol, en el camp simbòlic i en el camp de la gesticulació, pot fer moltes coses i intentarà fer moltes coses, però en allò que és realment la transformació de les condicions materials que permeten que l'estat espanyol decideixi el que és, perquè sigui una altra cosa en el qual Catalunya trobi el seu encaix. I parlo de Catalunya, però després podien venir els bascos, després podien venir els gallecs... Ara us demanaré intervencions una miqueta més breus. Perquè no qualli aquesta idea força, es necessiten altres idees força que de moment no estan sobre la taula. Sí que és veritat que el president del Parlament, Roger Torrent, doncs ha anunciat que s'està forjant una unitat independentista, no? Però és aquesta la unitat independentista que necessitem, que es forgi al voltant, doncs, de la no desobediència, per exemple, no? I no sé de què més, perquè tampoc no ho han explicat. Primer el que cal, que no ens ho ha explicat ningú, és explicar la unitat per què. O sigui, la unitat està molt bé i és necessària. Altrament, res és possible.
però la unitat per fer la independència, la unitat per seguir bramant, lamentant-nos i no fer ni un pas endavant ni un pas enrere, és a dir, l'atzucac actual, el carreró sense sortida actual. Per això la unitat. Jo penso que la gent que està en una altra dinàmica que la gent política, que el lideratge polític vol altres coses, i es va mobilitzar l'1 d'octubre i en els moments previs i posteriors a l'1 d'octubre per una cosa molt concreta, que havien promès els nostres polítics i després les paraules se les van dur al vent. És a dir, fer efectiva la república. El problema és que aquí tenim una classe política catalana, suposadament catalanista, suposadament encara més independentista, que diu coses i després no compleix aquestes coses. Suposadament sota l'excusa, sota el paraigua, sota el parany, el miratge, que, com que les circumstàncies han canviat, ja podem alterar les nostres promeses. I clar, això no genera gaudi a la societat ni optimisme. En tot cas, el que genera és estupefacció i desconcert. Lamentablement, ara mateix no hi ha un full de ruta. L'únic full de ruta és denunciar la situació dels presos i llurs famílies, denunciar la situació dels exiliats i llurs famílies, amb la qual cosa penso que almenys un 70% de la població catalana hi convergeix. Dit això, unitat, per què? És que no ens ho expliquen. Quin ha de ser el full de ruta del sobiranisme que ha de contraposar en aquesta reforma? Jo, si tingués la resposta a això, segurament no estaria aquí, Però, la gent necessita alguna cosa tangible on agafar-se, no? Bé, el que penso és que és evident doncs, que el que diem unitat s'ha trencat dins de l'independentisme durant els darrers mesos. Llavors hem vist molts episodis que ho han demostrat, no? Doncs penso que també el problema és que la via que s'havia endegat i que va acabar, diguéssim, amb el 155, doncs s'ha quedat allà aturada. Per mi és inapel·lable que el camí és fer la república. Vam tenir un referèndum i va ser un referèndum, i així ho vam viure les persones que vam anar a votar i vam ser-hi allà. Per tant, el tema és els partits independentistes han de buscar juntament, no només ells, perquè no són els únics actors, per sort, no són els únics actors en aquesta equació, sinó que les entitats sobiranistes i la mateixa població han de buscar una manera de trobar un camí unitari per desenvolupar allò que vam votar el dia 1 d'octubre, que és república, no vam votar una altra cosa, ni estatut, ni res. També penso que... Les europees podrien ser tot forma part. Jo crec que tot... Perquè les municipals sembla que no. No, jo crec que tot forma part. És a dir, moltes vegades quan parlem d'unitat confonem o solem confondre amb uniformitat, i no té res a veure. Són camps i terrenys completament diferents. És a dir, tens unes europees, a mi encara ningú m'ha demostrat que no sigui una bona fórmula a nivell internacional que anéssim tots junts. La fórmula jo no la sé, però jo encara ningú m'ha pogut dir el contrari d'això. No és dolent per... No. Aleshores, temes municipals... Penso que en això, per exemple, la iniciativa de l'ANC i de les primàries, el que posa en manifest, que crec que també és una necessitat que s'ha de tenir en compte, és que la majoria d'ajuntaments on no hi ha republicanisme seria un mecanisme perquè això hi pogués existir, vist que els partits polítics no han estat capaços de posar-se d'acord. Llavors, clar, una manera d'arribar al que crec que el poble demana, que és la independència, jo no sé si no hi ha una única via. La que hem fet fins ara no ha funcionat, perquè estem on estem, però tampoc cal malmetre la feina que s'ha fet fins ara, que jo crec que se n'ha fet i molta. D'altra banda, és que penso que és una confluència de diferents camins. Un podrien ser les europees, l'altre podria ser una unitat d'acció. Abans heu comentat el tema de la desobediència. Jo soc partidària de que ha d'haver-hi un moment de desobediència. El que passa és que això ha de ser desobeït per tothom. No serveix que desobeeixi un municipi o que desobeeixi una plataforma. Si no desobeïm tots, doncs el recorregut que tenim ja sabem on acabarà. El 27 d'octubre va ser una desobediència sensacional, Bueno, no va ser, vaja, un campi qui pugui que, home, aviam, desobediència molt bé, però desobediència vers l'estat espanyol, no vers la teva pròpia població. Clar, el que passa és que nosaltres som els primers que quan, per exemple, ens vam manifestar el dia 3 d'octubre, ho vam fer durar un dia.
Ho van fer durar un dia perquè no va haver-hi consignes per fer-les durar més dies. No, perquè no van haver-hi consignes, perquè hi havia molta gent darrere que no estava disposada a seguir les consignes. No és veritat. No és veritat. L'1 d'octubre va sortir massa bé. Els polítics catalans que lideraven el país i les polítiques catalanes que lideraven el país no s'ho esperaven, i el 10 d'octubre la promesa que havia fet el president de la Generalitat i tot el govern de la Generalitat era fer efectiva la república, proclamar la independència. I ens trobem en una situació totalment diferent, que és aquella cosa tan barroca, tan dantesca, tan grotesca, de proclamar la independència i al cap de 8 segons desautoritzar aquella proclamació. Si vols respondre ràpid, llavors ens anem a l'Europa. Fet pel qual jo diria que el president Puigdemont ha demanat disculpes diverses vegades, amb això. El tema és... Sí, però mai ha rectificat aquest detall que no és gens menor. Torno a dir, a mi hi ha una cosa independentista. Hi ha una cosa, ja, però és que no estem parlant del que és que no m'agrada que ens enganyin, que ens faltin a la paraula donada. Tu parteixes de la premissa de que ens enganyen, la premissa en la que jo parteixo és una altra. Mira, ho va dir l'Artur Mas l'altre dia. La premissa que parteix l'Artur Mas serà una altra de la que parteixo jo. Per tant, no sé, mira. El que passa és que jo crec que els absolutismes no existeixen. És a dir, no. Sí que existeixen. No, perquè és la teva veritat. I la veritat, si ho has dit, no és veritat. No, el veritat o mentida és subjectiu. El veritat i mentida no és subjectiu. Això és el que va passar amb diferents veritats o amb diferents versions, no ho sé, lectures. Hugo Alvira, anem cap al que ha de passar. Les eleccions europees serien un bon moment perquè tot l'independentisme anés junt. I ja el gallec i basc, doncs també m'és igual, però vull dir, almenys el català. És que s'ha de veure amb quina finalitat, quina és la finalitat darrere de qualsevol cosa que es faci, sigui amb independència. Europa és denunciar i no sé, tampoc... La internalització. Això, exacte, vull dir, denunciar la internacionalització. Vull dir que precisament, perdona, però insisteixo en les europees perquè són unes eleccions on després no hi ha gestió pràctica i, per tant, és més fàcil poder fer aquestes confluències. Jo crec que en el conjunt de les cancelleries europees del cas català ja se'n té constància. O sigui, per tant, aquesta tasca d'internacionalització ja és una cosa que se sap, entre d'altres coses, perquè no es valida que hagin detingut el president legítim de la Generalitat de Catalunya a Alemanya, que hi hagi una consellera exiliada del Regne Unit, que hi hagin consellers exiliats a Bèlgica, que hi hagin consellers o membres de partits polítics a Suïssa, i que se n'ha parlat perquè també n'acaba tibant les costures tan pròpia dels estats a l'hora de com s'actua en relació amb un cas d'un poble que està una part d'un territori que està reclamant el dret d'autodeterminació i com ho resol la Unió Europea, no? I la Unió Europea en aquest sentit té la seva pròpia lògica, que és enfrontar les situacions no en clau de supòsits, en clau de certeses, en el sentit que la comunitat internacional només actuarà en el cas de que la solució sigui pitjor que el problema. Si la solució no és pitjor que el problema, la solució que planteja l'estat espanyol no és pitjor que el problema en si mateix, la comunitat internacional no s'hi fica. I sempre, tu ja m'has escoltat diverses vegades, el cas de Bòsnia, que vam estar veient durant molt de temps com a l'avinguda dels franctiradors passava el que passava, com se'ls bombardejava els dies que hi havia mercat, i fins que no va passar, malauradament, allò de Srebrenica, que era una població sota control dels cascos blaus holandesos, no del Sudan, amb tot el respecte cap als cascos blaus sudanesos, o sinó d'una primera potència, no es va intervenir. I com es va intervenir? Aleshores tothom posant-se el mal al cap i dient, no, això no tornarà a passar. La Unió Europea té les seves pròpies limitacions i són les limitacions que marquen el joc d'interessos que existeixen en l'àmbit internacional. Dit això... Punts d'unitat. Si no són els europeus, quin és? El Consell de la República, l'òrgan aquest que ha creat el Lluís Llach, el procés constituent... La plataforma d'Òmnium, la Crida... La plataforma d'Òmnium no posa en el centre de l'acció la independència. Simplement és una qüestió que tenim el dret a decidir o per les llibertats. Però ens hem de trobar en algun moment. Bueno, sí, ens haurem de trobar en el sentit de defensar-nos enfront d'un agressor, i aquest agressor és l'estat espanyol. I aquest agressor, si ho agaféssim i féssim una comparació amb un cas de violència entre dues persones, veuríem que hi ha una persona que agredeix i una altra persona que és agredida, i que, per tant, aquesta persona que és agredida, doncs, ha de marxar. Jo crec, sincerament, que escoltant els mitjans de comunicació, veient la premsa, veient
el nivell de discussió que passa, penso que estem patint un síndrome d'Estocolm col·lectiu i una por generalitzada perquè l'estat espanyol només ha ensenyat la poteta de la suposada violència que podria desenvolupar. I a partir d'aquí, nosaltres ens pensàvem que en aquest àmbit trobaríem l'empara internacional i hem sentit la fredor i la distància d'aquells que consideren que no hi ha motius per intervenir, perquè encara l'estat espanyol simplement està intentant-se limitar a allò que caracteritza un estat. Marc, punts de trobada. Punts de trobada. On ens trobem? Crec que el que deia abans, unitat necessària, però per fer què? Llavors, el tema de la internacionalització, òbviament és molt necessària. Ara bé, la internacionalització, si no practiquem una política de fets consumats, des de fora no els interessa res el cas català, perquè el que no volen és incomodar un estat com l'espanyol, o un estat com el francès, o un estat com el sudanès, tal i fa. Accions com, per canviar una mica de tema, com les que va fer Arran al davant de les portes, l'ha fet 2 vegades, de la porta de casa del Llarena, són positives o negatives? Sumen o resten? Jo penso que aquestes accions no sumen, més aviat tot el contrari, perquè primer escalfen l'ambient. No, jo no tinc cap simpatia per al senyor Llarena, la justícia espanyola, evidentment, com deia l'amic i exalcalde de Xerès, Pedro Pacheco, és un cachondeo, i quan es dedica al tema català, evidentment, doncs passa a ser una justícia terriblement arbitrària, i ho veiem quan Espanya surt 1 mil·límetre de les fronteres espanyoles, tot xerrica, tot xerria i pateixen per tots cantons derrotes humiliants. Dit això, un error de l'independentisme que crec que caldria guarir és un cert menysteniment envers de l'estat espanyol. Espanya és un estat, fa segles que existeix, té un exèrcit, té uns cossos policials. Això no és la Veneçuela del senyor Maduro o del senyor Chávez. Això és un estat seriós amb les seves mediocritats, amb les seves, en mal català, cutreses, etc. Però és un estat que o el derrotes o el seu pes i força et caurà de forma implacable. I nosaltres no hem vist res, perquè això és una broma, el que ha passat fins ara. Ara bé, el que no pots fer és el famós pas del tango, que alguna vegada havíem parlat al programa de ràdio. Fer un pas endavant i un pas endarrere, que és el que ha fet el senyor Junqueras, el senyor Puigdemont i companyia. Si tu vols anar a la independència, arribes fins al final, i la defenses, cosa que deia el senyor mossèn Ballarín, no? La independència es proclama i es defensa. Si no, et quedes amb l'autonomisme, convoques les famoses eleccions i negocies el que faci falta. I com a mínim, potser seràs un botifler i seràs covard, però com a mínim seràs molt més honest amb la ciutadania. Ara, la independència es fa sempre en base a la unilateralitat, previ càlcul de riscos, i després has de defensar la posició. Quins són els costos? Se'ns ha dit alguna vegada els costos de la independència? És que no han fet cap estudi. Ens van vendre que hi havia 70.000 milions d'estructures d'estat i allò era, perdoneu l'absolutisme, però és que ho han dit ells mateixos, que allò era una conya. Home, és que tenim motius per estar indignats. No tallo perquè és interessant. O de què estem parlant? O hem de dir que el Barça d'en Gaspar era collonut, perquè era el Barça. Prou de fer mal a Catalunya. No se'ns va dir els costos. A veure, faré un tercer intent de preguntar a la Lídia, a veure si em respon el que jo pregunto, perquè hem parlat de punts d'unitat, no sé què hem parlat de la internacionalització, que era molt interessant, el tema d'Arran, i hem acabat també seguem arran. I no dic que no sigui interessant el que dieu, És que no hi ha punts d'unitat, Eric. No, però no veus que les accions d'Arran sumen o no sumen? Perdona, no veus que l'independentisme és com la taverna d'en Mallol, que tothom fa el que veu? Doncs el mateix aquí, que preguntes blanc i responem negre. Vols anar al tema eleccions? Perfecte. Però em sap greu que li he robat un preciós temps a l'amiga Lídia. No passa res. Doncs si sumen o resten, a veure, en primer lloc, la llibertat de manifestació i expressió em sembla que està per damunt de tot i que ens l'han criminalitzat des de l'estat espanyol per totes bandes. Ara, si a mi em pregunta si jo aniria i pintaria una façana, doncs no. No, perquè s'ha criticat molt i bueno, a mi em va agradar veure-ho. No, és allò. No crec, sincerament no crec que aquestes accions siguin tan importants com perquè sumin o restin res. És a dir, penso que és un acte en un moment determinat d'indignació que es vehicula d'una manera determinada. Llavors, de vegades penso que nosaltres mateixos, o sigui, vivim, abans ho comentaves, és a dir, com que vivim en el marc mental del segrestador,
Ens creiem les pròpies mentides que arriben d'allà. Llavors, sembla que movem un llapis cap aquí i som uns violents. Llavors, bueno, una mica de mesura en tot plegat, Jo no, ni ho secundo ni ho faria, però bueno, tampoc cal, esgarrar-se les vestidures. O els discursos d'unitat, o que no són suficients, o que... Perquè aquest discurs jo l'he vist començar en un àmbit, en un cantó propi del tema dels comuns, que a més els tensiona molt, i això es va veure a les eleccions espanyoles, perquè a les eleccions espanyoles els comuns el tema nacional no és el subjecte, és contra Rajoy, contra los recortes, etc. I per tant estan còmodes. Resultat, força més votada. A Espanya, en llocs on la gent vota Ciutadans, i a nivell municipal, per exemple, ha pogut votar una candidatura alternativa del Vallès, com és el cas de Ripollet, o poden votar, hi ha una modulació del vot. Quan és a nivell interior, a nivell d'aquí de Catalunya, doncs clarament aquest espai polític pateix molt. Llavors, aquest tipus de discursos que es van estenent i que van dient, doncs, no som prous, encara ens falta més, falta no sé què... Però això diu l'independentisme, també. Hi ha una part de l'independentisme que l'ha assumit. I és aquesta part de l'independentisme que fa un ús retòric de les paraules parlant d'unitat o parlant d'una determinada full de ruta, que per mi és... O sigui, si nosaltres ens poséssim en una furgoneta i ens fotem en una rotonda i comencem a donar voltes, diríem, el cotxe es mou, sí, la furgo es mou. Estem avançant? No, no estem avançant. I a vegades té la sensació que l'independentisme estem donant voltes en aquesta rotonda, ens estem movent, perquè no ens podem aturar. Però estàs gastant gasolina, per tant et dirien els processistes, valora l'esforç que estem fent. Però estem gastant gasolina... I pots tenir un accident fent això. I estem gastant gasolina la qual cosa m'estàs escarnint quan jo, portant el cotxe, he tingut un accident. Però perquè cada vegada hi ha més gent que cada vegada a la gent li costa menys comprendre què estem fent. Saps què vull dir? Perquè al final era... A Puigdemont potser era una seqüència lògico-seqüencial pròpia del realisme màgic. Fa molt temps que no entenc. Sí, però pròpia del realisme màgic. En plan una pel·lícula d'aquestes, en plan, jo que sé, Fellini, una cosa així, que ens anirem a dormir i pel matí ens aixecarem República, o jo que sé, Costurica, no? Una cosa així. Però de sobte ens vam donar compte que no, que aquest realisme màgic no era que la realitat és una altra. Jo no parlaria de veritats, parlaria de realitats. Aquí sí que són múltiples les realitats i les percepcions que tenim de la realitat. Per tant, i resulta que es va acabar tot allò, i ara què hem de fer? Ara hem de continuar alimentant aquest realisme màgic, i per això ara farem un procés, farem un procés per definir com serà el procés constituent. I per això fem una comissió en seu parlamentària. Presentem el Consell per la República, no de la República, per la República, que s'ha de pagar 10 euros, que necessitem 1 milió de persones perquè s'adhereixin i que a més ho presentem en seu parlamentària, en seu de la Generalitat de Catalunya, però que no té cap mena de vinculació amb la Generalitat de Catalunya. I fem no sé què, i fem no sé quantos. I jo no entenc res, Vull dir, sincerament, a mi, que sóc una persona que faig un seguiment, a vegades és com que em costa molt fer un seguiment. Per tant, tu em preguntes, unitat? Jo et diria, és això i això. Ara, la següent pregunta és, això passarà? No. No, perquè l'objectiu final és que jo estic d'acord amb el que jo també em marc, és que hi ha unes certes persones que estan portant un cert lideratge d'aquest procés, que és que mentre no es tanqui la ferida anterior, que és què va passar entre l'1 d'octubre i el 27 d'octubre, fins que aquí no es depurin responsabilitats, vale? Com a mínim que sapiguem i que assumim allò que va ser sense que sigui el relat de les parts, d'allò, l'autojustificació de les persones, estarem, jo penso que captius d'aquesta situació, i sobretot captius també des del punt de vista emocional per l'impacte que suposa la repressió que ha desplegat l'estat espanyol. Però llavors, partint d'això que deies, i bueno, tu ho has plantejat, seria bo convocar eleccions? Perquè és evident que aquelles eleccions es van fer en un moment de dol, en un moment on no es van poder parlar de moltes coses. Ara que ja ha passat un any, tots sabem més o menys on som, bueno, o no sé, però... No sé, potser que ràpidament, cadascú de nosaltres. Sí, una resposta... Sí, ràpidament. Si s'ha de presentar la mateixa gent al mateix full de ruta, no val la pena. Ha de ser una gent nova. És el que anava a dir. Si continuem com estem ara, és la roda del hàmster. Sí. No hi ha res a afegir, estic 100% d'acord. Però almenys ara la gent sabria què és el que vota. La gent encara no sap el que ha votat. Mira, perquè no ho sabem, perdó, però no ho sabem molts que estem implicats. Clar, no, a veure. No, però... Perquè vull dir que el dia a dia de vegades també ens sorprenen coses, que dius, aviam, això per on va? Dic molt simple, els partits polítics no es presentaran dient nosaltres diem A, però volem fer B, i som honestos i, per tant, escolteu, valoreu-nos en relació amb això. No, però ara ja sabem que el Puigdemont no tornarà. Bueno, és igual, però escolta, si em torneu a votar... Que la desobediència no es farà, que no es continuarà ja on ho van deixar el 27 d'octubre.
Eric, fins que no hi hagi les sentències, és obvi que res es mourà en aquest país, a menys que hi hagi quelcom totalment inesperat a l'estil doncs, que caigui el mur de Berlín. Els zombis es mouran, els zombis, els autonomistes. Bueno, els autonomistes s'estan movent i aviam, en realitat, com que Catalunya segueix formant part d'Espanya, de moment ells estan guanyant aquesta batalla o aquesta guerra. Jo no dic que guanyin la guerra o la batalla final. Ara bé, fins que no hi hagi les sentències, aquí a Catalunya pot haver-hi més rumorologia, pot haver-hi més soroll o fressa, que diem a Girona, però aquí no passa res, home. Es mourà el relat aquest que va avançant de falta consens, hem d'ampliar la base, falta gent... Sí, però fixa't... Hem de buscar punts denominadors comuns que agrupi gent que no... No en base al conflicte, perquè a mi em sembla molt que muntem una plataforma de som el 80%, però al final de la pel·lícula jo ja sé quina és, eh? Però jo ara t'he dit una cosa... Encara que ho féssim el mateix recorregut, l'Estat tornaria a respondre a la mateixa forma. I, per tant, fins que no diguem, i acabo, els costos reals de la independència, i en base a això s'articuli un projecte polític seriós que digui, senyors, si anem pel camí de la independència, sigui unilateralment o unilateralment, arribarà un moment en què passarà això. Però, Hugo, mira, no si hem de fer una lectura voluntarista, optimista o positiva del que ha passat fins ara, de l'experiència que hem pogut acumular, és que a l'1 d'octubre tots sabem que va haver-hi episodis de violència flagrant i molt desagradable en el nostre país. Però també durant molts anys. Però també és diferent. Aquí no hi ha una banda terrorista. No, però aquí han actuat contra gent que no tenien res a veure. Espera't un segon. Sí, però home, no comparis qualitativament parlant i quantitativa el que és Catalunya amb el que és el País Basc. El que són els millors servidors de Castella, els bascos històricament, amb una cosa totalment diferent com som els catalans. I permetem el discurs, si fa falta, essencialista identitari, perquè al canvi la independència és una qüestió identitària en el sentit estricte de la paraula, no en un sentit... Per mi no justifica... Espera't un moment. No, però és que per mi no justifica que detinguin per exemple una sèrie de persones, els matin, els fotin amb una... Pel fet que hi hagi un grup armat... Hugo, perdona. 2/4. Això no només ha passat a Espanya, ha passat a altres llocs. Ahir feien la pel·lícula El nom del pare i explica moltes coses de Gran Bretanya, una democràcia més consolidada. Ara, el que et deia abans... Molt ràpid. Molt ràpid. Fins les sentències, aquí no hi haurà res. Ara tenim una experiència acumulada, sabem el que va passar i sabem el que no va passar. A partir d'ara, tenim informació. Amb nous lideratges, aprenem la lliçó del mes d'octubre de l'any passat. Lídia, tu sí. Sí, volia afegir una cosa. És que han sortit temes interessants i, a més, bueno, a mi m'agrada parlar una mica sobre ells perquè jo dec ser d'aquella part de la població que un bon dia es va despertar i es va donar compte d'on vivia. I és una gran part de la població. I llavors em sento molt identificada perquè quan estem parlant de la repressió que patim ara, quan te n'assabenten doncs, que detenen a 2 joves i que no els passen ni pel jutjat, ni avisen, ni tot això, clar, això va passar als anys 90 aquí. I més de la meitat de la població no ho sabíem, o vivíem d'esquenes o vam ser ignorants d'allò. Però això ja estava passant. I estava passant a molts llocs de Catalunya. Llavors, per tant, d'acord que aquí no hem tingut, per sort, cap banda terrorista, però és que el País Basc també estava passant. I llavors, jo crec que han estat O sigui, és veritat allò, una mica del lliri a la mà, crec que sí, crec que la societat catalana sí que hem anat durant molts anys amb el lliri a la mà i ens pensàvem que això de la independència eren manifestacions el dia 11, multitudinàries, i que a l'estat espanyol al final se sentaria i parlaria i ens pensàvem moltes coses. Llavors, jo el que penso és, ara hem despertat, perquè això es veu en comentaris de gent que fa 10 anys no opinàvem el mateix i no veiem el mateix, que som aquests nous independentistes, no? Per dir-ho d'alguna manera. Doncs jo crec que això és el que ha de servir perquè els següents passos siguin més certers del que han estat fins ara. Perquè realment, quan... Jo estic convençuda, a veure, no tinc la veritat, però jo estic convençuda que hi ha moltíssima gent que tenia responsabilitat de càrrec de govern que no s'esperava el que va passar. És a dir, ho podia intuir, però no s'esperava un zero absolut, i potser és que estic seguríssima. I a més, bueno, hi ha gent que conec d'allà. Llavors, per tant, n'estic segura que no van calibrar. Llavors, clar, pot sortir la veu de com podia ser que estiguessin allà? Doncs mira, perquè podia haver estat jo també, i em podia haver passat. Jo crec que sí que es volia fer la independència, jo crec que sí que es vol fer la independència. El problema és que la paraula no sé si seria macells, però, bueno, ha faltat, bueno,
molta visió de la crua realitat del que és l'estat espanyol. Molta gent s'ha cregut que era una democràcia. Doncs hem tingut moltes lectures, segurament, del que va passar, però, si us sembla, podem tancar amb aquest missatge optimista i un missatge, doncs, també de dir, bueno, si alguna cosa ens ha de servir a tot el que ha passat, sigui per A o per B, doncs és que a la propera ho hem de fer-ho millor. Tant de bo. Tant de bo. Moltes gràcies, Hugo Alvira, moltes gràcies, Lídia Morera, i moltes gràcies, Marc Gafarot.